Teles. Continuem amb la jornada antiestigma. Hernán, Cristina, activament. Vosaltres sou una organització, una associació, i formeu part també de la Comissió Antiestigma de l'Ateneu Harmonia. Ens explica una miqueta, llavors, què feu, què és activament i què feu llavors en el context de la Comissió Antiestigma i després, doncs, també què està passant aquí amb aquesta jornada antiestigma avui. Cristina, Hernán, gràcies. Doncs, estem aquí a la jornada antiestigma, formem part de la comissió i aquest matí hem fet diverses activitats, com un partit de bàsquet amb gent que ha vingut de les diferents entitats, hem fet també jocs de taula i després hi ha hagut altres activitats. Nosaltres som una associació formada per persones que hem patit un trastorn mental i és una associació autogestionada, ens autogestionem nosaltres i tenim diversos pilars dintre de l'associació. Un dels pilars és el suport mutu. Això consisteix en que ens recolzem entre nosaltres. Tenim diverses coses que fem per donar-nos suport mutu, com els grups d'ajuda mútua, que són grups on diverses persones, els socis que formem part, ens ajuntem i parlem del que ens inquieta sobre la salut mental, el que sentim, i és un espai on escoltar i on ajudar amb la nostra experiència, ens ajudem entre nosaltres. Bàsicament l'associació el que fa és organitzar activitats, grups de treball, o sigui, una miqueta com funcioneu d'aquesta manera autogestionar. I si voleu també ens podeu mostrar, si voleu mostrar en algun moment la vostra pàgina. Sí, nosaltres som una entitat que va néixer l'any 2011. Aleshores van començar 6 persones trobar-nos en un bar, fer una assemblea i un grup d'ajuda mútua, i actualment funcionem en 13 ciutats, som gairebé 600 persones, tenim 17 grups d'ajuda mútua, i aquesta és una de les característiques que deia la Cristina, que ens autogestionem nosaltres mateixes. Les pròpies persones que passem o hem passat per un problema de salut mental, aquesta és la característica. La Cristina parlava de la primera pota, no?, que sosté l'entitat, que és el suport mutu. Una segona pota és l'empoderament, que bàsicament vol dir promoure que les persones facin o fem el pas de ser usuàries de serveis de salut mental a ser activistes en salut mental. En termes concrets, això significa, per exemple, no només vinguin a un grup d'ajuda mútua, sinó també que aprenguin a moderar-los per poder obrir nous grups d'ajuda mútua. Dins de l'eix d'empoderament també promovem que cada territori faci les seves pròpies assemblees, és a dir, que tots els grups es reuneixen i decideixen les seves pròpies activitats, com ens organitzem, qui fa què, qui pren certes responsabilitats, com fem les tasques. Aquesta és la manera de treballar que tenim als territoris. I sí. O sigui, clar, ara entenc perquè sou associació, o sigui, jurídicament sou una associació. Clar, ara, llavors, realment sou una organització, una entitat molt diferent, o sigui, bastant única de com funciona normalment entitats, no sé, empreses, o sigui, és molt diferent, o sigui, clar, la vostra manera de treballar és a partir d'aquests grups que aneu formant. D'acord, això és molt interessant. Vale, continueu. Gràcies. Sí, nosaltres no som un prestador de serveis, sinó que som més aviat un moviment social. Treballem en 13 ciutats i són 4 persones treballant de Catalunya, les 13 ciutats, però n'hi ha 80 i pico persones, diguem, assumint responsabilitats voluntàries internes, no externes que venen a l'entitat, sinó que el propi col·lectiu assumeix aquestes responsabilitats. Per exemple, moderar els grups. I l'últim eix, que té molt a veure amb la cultura, que és el canvi social, dins d'aquest eix, li passaré la paraula a la Cris perquè coordina l'àrea d'art, és una de les cocoordinadores de l'àrea d'art i cultura, i allà dins tenim el model de tallers de contacte social. Ho explica la Cris. Sí, el model de contacte social
són tallers on promovem que hi hagi inclusió. És a dir, fem tallers com, per exemple, el que es celebra aquí a l'Ateneu l'Harmonia, que és de teatre social. El que fem és que nosaltres, gent de la nostra entitat, ve als tallers i també gent del barri, de Sant Andreu, i aleshores promovem la inclusió, no? I així ens barregem. Hi ha diversos tallers, hi ha un taller de ioga també, hi ha un taller d'exploració del moviment, dintre del que és l'àrea d'art i cultura, el que fem són concursos literaris, que això és molt interessant perquè la gent, molts dels nostres socis escriuen i amb aquest concurs s'animen a escriure. No? També organitzem exposicions d'art. Hi ha persones també al nostre col·lectiu que pinten i dibuixen, hi ha il·lustradors i artistes, i aleshores fem exposicions. I dintre de l'àrea d'art també el que tenim és un fanzine que es diu Fan Act, i allà recollim també escrits i dibuixos dels socis. Una característica distintiva de este modelo de talleres, que es diferente a los talleres, por ejemplo, de los servicios de rehabilitación comunitaria, és això que deia la Cris, no? Que estan basats en el model de contacte social. Què vol dir? Participen persones amb i sense una condició discriminada, en aquest cas un diagnòstic de trastorn mental. Però els que participen no estan prèviament categoritzats. ¿Sí? La gent participa allà perquè va a l'activitat i a ningú li pregunta si ha vingut de l'entitat o si ha apuntat del barri. Les activitats són cooperatives, col·laboratives. Per exemple, aquí un taller de teatre que entre tots fan una petita obra. Sí? A més, es fan en espais comunitaris de debò, centres cívics, casals de barris, ateneus... I la nostra proposta, a més, que això és gratuït i obert a tothom que pugui participar. Aquesta és la característica no distintiva, que hi ha un objectiu comú, tothom participa des d'un rol horitzontal, cadascú té el seu paper, per exemple, en una obra, però tothom és important per poder fer-la, i no funciona. Nosaltres a vegades diem que el model de tallers o de serveis estan molt bé, però tenen un sostre baixet, no? Perquè tenen un funcionament tipus gueto i la inclusió queda curta, perquè només et relaciones amb altres persones que tenen un diagnòstic o amb professionals, no? Des del rol d'usuari de serveis. La idea és començar a treballar en altres espais que promoguin això, no? I són activitats que no estan pensades des de la salut, sinó no són terapèutiques, sinó que estan pensades des del creixement personal, la creativitat, l'expressivitat, per exemple, no? Totes les activitats que tenen a veure amb art, sí? O altres activitats que tenen a veure amb salut com ioga, cuina saludable, etc. Sí. Sí, per exemple. Sí, per exemple, no? Sí, per exemple. Fent formació de persones moderadores de GAM, per posar un exemple, aquí teníem un taller que cridàvem a fer persones moderadores de GAM, el que dèiem abans, per poder tenir grups, el que fem és que les pròpies persones aprenguin i s'autogestionin, sí? Per exemple. Després, això, tenim un blog, totes les setmanes publiquem articles escrits en primera persona, signats per les pròpies persones, que expliquen les seves experiències de vida, el seu procés de recuperació, experiència de discriminació. Això està, per exemple, en el blog d'Activament. Sí, aquí tenim el blog d'Activament dins de la web i cada dimarts tant els textos com les obres pictòriques o les fotografies són pròpies. Sí? I, bueno, això, no? Cada setmana també promovem una altra manera també de promoure la participació, l'empoderament, sí? Què més? Fem sortides culturals, la Cris és qui s'encarrega d'organitzar les sortides culturals. Per exemple, aquesta setmana vam anar al Caixa Fòrum a una visita guiada a Toulouse-Lautrec. Les visites d'aquestes guiades també són obertes, vull dir, no només va gent de l'associació, sinó gent que es pot apuntar, sí, per poder participar. Aquesta va anar molt bé, va venir molta gent també de fora de l'associació, perquè convidem a la gent també a activitats que són gratuïtes a poder venir.
i és una manera de promoure, no?, que una de les dificultats més grans que tenim les persones amb un problema de salut mental no tenen a veure amb els propis símptomes, no? Els símptomes passen, però les dificultats a vegades queden, per exemple, perquè tu t'allunyes de la gent, perds vincles, la gent no et rebutja, tens por a la discriminació, anticipes discriminació i tu mateix es vas tancant. I aleshores moltes de les coses que promovem són això, el lleure compartit en espais de la comunitat i oberts a que participi persones amb i sense un diagnòstic, no? Com hauria de ser, sense una organització exterior, però promovent que sigui així. Hi ha territoris que fan punt de trobada, sí? Que és a dir, que organitzen un dia a la setmana un lloc a partir del qual fan, jo què sé, per exemple, o bé queda una trobada de cafè, o bé fan una passejada, una excursió pel territori, etc. Un lloc on queden, s'autoorganitzen i surten a fer una activitat. Això també, alguns dels territoris tenen això. L'últim divendres de mes fem un cinefòrum obert al barri. Aquest, per exemple, mirem una pel·lícula el divendres de la setmana vinent al Centre Cívic Convent de Sant Agustí, una activitat gratuïta, i això, mirem una pel·lícula i després fem una rotllada de reflexió sobre el que hem vist. En aquest cas, la pel·lícula va de... És una història real que explica una persona ingressada en un psiquiàtric dels Estats Units que va portar el sistema sanitari a judici i va guanyar per maltractament, per condicions de vides indignes. I com allà tenen que senten jurisprudència, doncs va quedar enregistrada a la llei, diguem, per exemple. És un espai també que serveix per reflexionar. Vaig estar visitant la vostra web i vaig pensar, feu moltes coses, però el que passa és que no acabo d'entendre, ara entenc també la manera d'organització i la visió que oferia, ara ho entenc molt bé. I és molt interessant i veig que està, a més, molt bé explicat, molt bé documentat a la web. Una miqueta, llavors, per portar-ho ara a l'harmonia, o sigui, què feu i d'alguna manera què suposa estar dintre de la comissió antiestigma a l'harmonia i què ha suposat per vosaltres, per activament? Doncs estar a la comissió fa que nosaltres puguem tenir veu dintre d'activitats que es fan amb altres entitats. Nosaltres col·laborem amb altres entitats, no hi ha una relació de competència, sinó de col·laboració, i el que fem és organitzar coses com aquestes, on el nostre col·lectiu, els nostres socis, les persones que pertanyen a les entitats poden relacionar-se en un espai com aquest. I bàsicament això. Sí, nosaltres dins de l'Ateneu l'Harmonia tenim diverses activitats. Nosaltres ens considerem una entitat de l'Ateneu. Aquí, per exemple, es fa dilluns al matí un taller de teatre social, que és d'aquest model oberts al barri. Aquesta tarda presentaran una petita obra. Aquí també, per exemple, s'ha fet una formació de 2 mesos per engegar grups d'ajuda mútua al barri i començaran ara, aquest mes de febrer, un grup d'ajuda mútua que funcionarà aquí a l'Ateneu l'Harmonia. I hem fet moltes altres activitats. Aquí s'ha fet el recital poètic, i això de formar part de la comissió és una part també de col·laboració en les diferents activitats. El tríptic d'aquest any el va dissenyar la Cris, que és dissenyadora gràfica. El de l'any passat ho havia fet una altra companya. Sí. Em sembla que hem d'anar a dinar. Doncs veurem aquesta tarda la proposta de teatre social i continuem amb aquest programa també online que estem fent entre tots i que justament també surt d'aquesta col·laboració de nosaltres que estem a la fàbrica de creació i com ajudar a visibilitzar i que pugueu també utilitzar aquestes eines d'una manera expressiva, creativa, i moltes felicitats pel que esteu fent. Anem a dinar, oi? Vale.